nena. Que em faries un petó de tornillo. Ai, vull dir de cargol. Senyores i senyors, fins i tot en el futur és complicadíssim de lligar. Avui serà massa. Oh! Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum. Nyigu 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 ni. Ai ai. Para pa pum pa pum pa pum pa pa pum pa pum. Això és massa. Plas. Vinga, vinga. Para pa pum. Para para. Què? Que para pa pum pa pum. Mira, mira. Nyaca. Natachin i param. Això és massa. Remeno. On és el rei? Tindria que ser aquí. Tindria que ser aquí. Mari, aquí no hi ha res i n'hi ha una. Quin és el rei? Aquest? Aquest. Mari, aquí no hi ha res. Lipifiada. No t'esforcis, Mari, perquè el rei no hi ha sigut. On té? Mai. Mai, mai, mai ha sigut el rei. Gràcies, Mari, i segueix sent com ets, perquè ets formidable. M'has deixat. Mari Sampere, senyores i senyors. Increïble. Gràcies, Mari. La nostra Mari Sampere. Gràcies, Mari. Gràcies. Gràcies. Amics, em poden veure... Mari Sampere, una dona que s'ha fet estimar, no només aquí, sinó fora d'aquí, que és l'important. Encara que diguin que ningú és profeta a casa seva. Aquí tenen vostès una autèntica profeta. Senyores i senyors, passem de l'humor, d'aquesta bellesa, de la Mari Sampere. Digui'm. No m'ho explica allò del gos. Oi, podrem deixar per un altre dia poder... Per un altre dia ho explicaré, perquè vull que tots els amics sàpiguen lo del gos. Lo del gos va ser molt bo. És el més gran que has fet en la teva carrera. També és veritat, allò del gos. I no és que jo hagi fet el gos, no, és que ens va passar una cosa amb un gos. Deixem-ho per la propera, Mari. Deixem-ho per la propera. Això vol dir que hi haurà una propera. D'acord. Doncs, senyores i senyors, com els hi anava dient, atenció, perquè avui el ballet Élites Magic Show ens vol fer una demostració de què serà el futur. Senyores i senyors, aquí per nosaltres el nostre ballet, Élites Magic Show. Clear. Senyores i senyors, Élites Magic Show, capaços cada setmana de sorprendre'ns amb un nou tema. Nenes, a posar-se el xip. Au, apa, reines. Apa. Genial, genial, genial. Pam!
Som molt amables. Ens veiem la setmana que ve. Gràcies. Això és massa, massa. Piu, piu, mini-pi. Això és massa. Remara que trum, mama. Repapa tendrum, papa. Para, para. Que para papum, papum, papum. Això és massa, massa. Para papum, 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 papum. Para papum, papum, papum. Ale ho, miau, miau, pio, pa. Catachim. Para papum, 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 papara papum, papum, papum. Això és massa, massa. Juhu, piu, piu, mini-pi. I para papum, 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 papara papum, papum, papum. Això és massa.